La Generalitat de Catalunya disposa d'una xarxa d'hotels refugi distribuïda arreu del territori català. Aquesta xarxa s'ha activat per cobrir les necessitats originades per la pandèmia. Amb aquesta iniciativa, el govern català dona suport al sector turístic en la gestió de les situacions generades per la Covid-19 entre els seus clients. Els hotels refugi atenen turistes que presenten sintomatologia compatible amb la Covid-19 i són traslladats casos positius lleus i contactes estrets perquè facin l'aïllament oportú. D'aquesta manera, els casos de possible contagi es tracten en establiments concrets i preparats fora de l'establiment principal on estan allotjats. Els turistes derivats als hotels refugi ocupen habitacions individuals en règim de pensió completa. Els costos de l'estada en aquests establiments van a càrrec del Departament d'Empresa i Treball. Generalitat de Catalunya.